representar la Generalitat en el funeral per les víctimes de l'accident aeri de Madrid. S'adreçarà a la tribuna presidencial per rebre de mans del molt honorable president de la Generalitat la bandera que tot seguit serà hissada. Aquesta senyera procedeix de Ripoll, ciutat que enguany celebra el mil·lenari del nomenament de l'abat Oliva, personatge essencial en la construcció política, intel·lectual i espiritual de la Catalunya medieval. L'alcaldessa de Ripoll, il·lustríssima senyora Teresa Jordà, en representació de tots els municipis catalans, ofereix la senyera al molt honorable president del Parlament, que al seu torn la lliurarà immediatament al molt honorable president de la Generalitat. Mentre la bandera és hissada, tots plegats podrem cantar l'himne nacional de Catalunya, acompanyats per l'Orquestra Simfònica de l'Escola Superior de Música de Catalunya i el Cor de Cambra del Palau de la Música Catalana, dirigits tots pel mestre Salvador Mas. Catalans en aquest acte i que és l'encarregat de fer entrega de la senyera als presidents. Aquest any, com ja hem escoltat, ha estat Ripoll, la ciutat escollida. La senyora presideix ja al Parc de la Ciutadella amb l'himne de Catalunya, els segadors interpretat per l'Orquestra Simfònica de l'Escola Superior de Música de Catalunya i el Cor de Cambra del Palau de la Música Catalana. Ara escoltarem